La factura en long. Long, com estàs? Benvingut. Molt bé, avui he preparat un rap que segurament potser perdo la feina després de fer el rap llançant beat a la gent que ha vingut. Penso que jo acabo de fer una secció desastrosa, ja no ve d'aquí, va, digues. Que no. Bueno, però abans vull explicar l'últim acudit de la temporada, si us sembla bé. No. Una cosa, té alguna cosa a veure amb l'incendi de Ribera d'Ebre? No, ja està massa cremat. No, eh? Vale, no. Fem un altre acudit, vale? Sí, un altre acudit. Sabeu perquè... És humorista, el Long. Calla. Va, treu la música, David. Que s'enfonsi en el seu propi humor. Sabeu per què a Xina abril és el mes més ràpid? Perquè passen un abril i celal de ojos. Posa els grills, va. Bueno, da igual. Hi ha gent que ha rigut, eh? T'haig de dir que hi ha una noia que va de groc descollonant-se, sí. És més, eh? I hi ha una persona que està aplaudint així, rotllo. Long, joder, a mi sí que em fas gràcia, adéu. Vale. Doncs què, esteu preparats i preparades pel rap? Jo tinc bastant de hype. Va, David, posa'm la base. És com xinès. No, torna-me-la a posar. Això ja has començat o és... A veure, Long, t'has de dur les coses preparades, eh? Jo m'ho tinc preparat. Jo ho he passat. No, però a veure, torna a començar, a poc a poc. No? Va, aquí estem a l'últim programa d'Adolescents i Cat. Ja s'ha acabat finalment la primera temporada. No sé si personalment a vosaltres us ha agradat, però en el cas que no, em podeu fer una mariscada. Han passat pel programa molta gent d'OT. Alguns bé i altres m'han fet bastant de paloter. Alfred Garcia, quan et veig, saps què em ve en ment? Quan t'arreglaràs la separació que tens entre les dents? Des d'actors de Merlí fins de polseres vermelles, tots han passat pel nostre divertit programa. Àlex Moner, quan t'arreglaràs aquestes celles? I Elisabet Casanovas, para ja de fer tant drama. Aquest vers sencer va dedicat al gran Tomàs Molina. Cada cop que et veig, a mi la... se m'empina. Diuen que els grans mites maies moren. No sé meteorologia, però sé que ets un fenomen. Algunes influencers també ens han visitat. Unes divertides i altres, la veritat, molt monòtones. Això de viure del cuento les deu haver escaldat. És massa dur, noies, això de ser autònomes? Recorda l'Hipòlit, no salva el seu culet. Deixa de fer memes i anem a Hospitalet. Ha vingut a llançar bif també el youtuber Malbert. Com ho portes, això de ser el clon de Caterina Albert? Hem tingut cantants de trap com 31 Family i el Dami. Aquí rebeu tots, no us creieu pas tan immunes. Alguns encara n'heu marxat de casa de la mami. No sabeu cantar si no hi ha molta dosi d'autotune. També van fer dos programes al Saló de l'Ensenyament. Sofia Elar, tant d'opus no consideres adoctrinament? Després van convidar el grup Doques Grasses. Com ho feu, això de posar veu de pito i moure tantes masses? Daniels va aquest vers i no els deixaré pas córrer. Cardoner, no parlis tan xava, que ets de Girona encara. Moliner, sabem que estàs calp, no ocultis amb una gorra. I Solana, quan entendràs que no tothom és el teu pare? Els dos últims van ser Arnau Grisso i Taburete. Composo millor rimes jo i des del retrete. Parleu ràpid i moveu molt raro la boca. No serà que s'ha passat factura consumir tant de ioga? Ara ja s'hi ha rebut tothom que ha vingut. Espero que no us hagi pillat a tots molt desprevinguts. Pels fanboys ofesos, no perdeu massa el cap. I per tots els altres, espero que us hagi molat el meu rap. Soc el Long, al col em feien bullying perquè no sé quantos era xinès. I ara em poso amb tothom, perquè tinc un trauma. Et fiques amb les dents a les persones, amb la calvícia, home, va! Tu creus que soc humorista? El que ets, mira, és que no diré la paraula perquè tinc amor propi i t'estimo una mica. Ah, sí? Però no pot ser això. Cosa això no pot ser. Algú s'havia llegit això? És que ens ho havia prohibit. Ens ho havia prohibit. El nostre productor ho ha revisat i ha donat el visto bueno. Albert! Què farem? Long. Ens veiem, no sabem quan, per això, Long. Exacte. Que passis... Al restaurant ens veurem. Un bon estiu. Gràcies.